Ens acompanya el Ferran Doñate, president de CECAT i CEO d'Innutigmàtica. Hola, Ferran, què tal? Hola, Júlia. Hola a tots. En Innutigmàtica tinc entès que veniu del món de la informàtica, heu fet una mena de fusió del concepte cultural amb les TIC, concretament amb la producció de programes de ràdio, la creació d'esdeveniments, ja siguin empresarials, de caire cultural, etc. No és així? Bé, és així, i de fet hauríem de dir, i referint-nos una mica al que ha comentat la Mare, que em sembla superinteressant, que Innutigmàtica és un new media. Llavors, Innutigmàtica és un new media que té una component importantíssima social i una component importantíssima tecnològica. És a dir, Innutigmàtica, com alguns de vosaltres ja sabeu, aposta clarament per introduir als mitjans les noves tecnologies. És més, no és que aposti només per introduir-les, sinó que aposta perquè això és un viatge amb el qual les noves tecnologies i la comunicació ja van plegats, ja van de la mà. Si nosaltres ens dediquem a estudiar el que és la multimèdia i la història de la multimèdia, ens adonarem que hi ha un impàs al segle passat amb el que els mitjans i el que és la tecnologia, el que són els avenços tecnològics, parlem de tecnologia des del telègraf, passant per la impremta, invenció dels PCs i pujant al núvol, etc. Telèfons, smartphones, etc. Tots aquells instruments que, com deia Henry Ford, posen el progrés a l'abast de l'home. Això és la tecnologia. Llavors, això que deia Henry Ford reforça el que estem comentant ara. Per posar diguéssim, el progrés a l'abast de l'home, necessitem l'home, necessitem la societat, necessitem l'aspecte social i necessitem l'aspecte tecnològic. Això té que anar unit, té que anar de la mà. Llavors, a partir d'aquí, absolutament coincident amb l'opinió de la Mare en quant a que tot el que és tema mobile, tot el que és tema apps, en molts casos es considera smart o es considera una evolució o una innovació tecnològica a allò que està connectat. Entrarem una miqueta amb el món ACECAT, sortirem una miqueta del món Innutigmàtica. Com sabeu, a ACECAT tenim un projecte que es diu Turismo 21E, Smart Tourism, que aúna i uneix una sèrie de projectes tecnològics basats en cloud computing i dirigits no només a potenciar la cultura del turisme i a unar tots els agents público-privats que hi formen part, sinó a crear un ecosistema generador de PIB en un territori, a través de la utilització de plans digitals que uneixen totes aquestes eines en un territori. Per tant, necessitem que les noves tecnologies, com molt bé estava apuntant la Mare abans, apostin per solucionar reptes que tenim a nivell social. Aquesta és la real, diguéssim, missió que tenim els tecnòlegs i la real missió que té la tecnologia del segle XXI. I, a més, la d'Innutigmàtica és comunicar-ho i fer-ho en un entorn absolutament digital. De fet, més o menys ja ho estaves dient, però enfocant una mica més al tema de la cultura, com veus l'impacte d'aquestes TICs en vells i nous processos culturals? La cultura és tecnologia, i la tecnologia és cultura, i això ho hem de tenir clar. Si parlem de la tecnologia com una eina, els instruments culturals o els instruments d'accés a la cultura o a la informació, a les dades, als continguts que teníem fa un segle, o que teníem al segle XX, de fet, no són els mateixos que tenim al segle XXI i no seran els mateixos que tenim al segle XXII. Estem parlant del IoT, de l'Internet of Things, per exemple, i estem parlant de l'Internet of Things amb una taula amb tota la naturalitat del món, quan fa 30 anys era impensable poder estar parlant d'això, perquè, clar, pensem que la nostra taula, el nostre tetrabric de llet, el nostre frigorífic, les nostres cadires, tot estarà connectat. Llavors anem a un món amb el que, evidentment, la tecnologia sí serà transversal, ja ho és, però encara guanyarà més protagonisme a nivell de transversalitat. Això vol dir que amb el camp de la cultura tindrem molts més mitjans de transmissió de continguts i molts més mitjans d'arribada de fets culturals dels que tenim abans. És a dir, l'accés es multiplicarà per infinit si les coses les fem bé.